La mascareta torna a ser obligatòria a tots els centres sanitaris de Catalunya. La mesura respon a l'increment dels contagis de virus respiratoris, incloent refredats, grip i Covid. L'obligatorietat afecta els centres d'atenció primària, els hospitals i els centres sociosanitaris. A les farmàcies i les residències, però, es recomana utilitzar mascareta. Així ho ha anunciat el Departament de Salut davant l'augment de la incidència de la grip, que s'ha triplicat a Catalunya durant les últimes 4 setmanes. Alguns centres sanitaris ja havien adoptat aquesta mesura de manera preventiva per evitar contagis entre professionals i visitants. A principis de juliol del 2023 s'havia aixecat l'obligatorietat de l'ús de la mascareta en els centres sanitaris, residències i farmàcies. A més de Catalunya, al País Valencià s'ha reinstaurat l'ús obligatori de la mascareta en els centres sanitaris, una decisió adoptada pel govern valencià amb l'objectiu de frenar els contagis d'infeccions respiratòries. Canal Terrassa ha preparat un dispositiu especial per oferir a l'audiència l'arribada de Ses Majestats els Reis d'Orient al Raval de Montserrat. També s'emetrà un reportatge de l'acte de benvinguda al Parc de les Nacions Unides, al districte 5è. De fet, la televisió local ja ha participat aquest dijous en el lliurament de cartes al patge Xiu Xiu amb un programa dedicat a la visita de l'emissari reial a les nostres instal·lacions a la plaça de la Farinera. El programa especial de Canal Terrassa de l'arribada dels Reis d'Orient estarà conduït per Mariona Tomàs i amb un reportatge d'Enric Ventura. S'emet a la televisió municipal i a YouTube a partir de 7:45 del vespre. Després es podrà tornar a veure a partir de les 11 de la nit i el dia 6 a 9:45 del matí i a les 2 de la tarda. La cavalcada té més de 100 anys d'història i és un dels actes més participatius de la ciutat. Aquesta vegada, però, s'estarà molt pendent del cel amb la previsió de la tan esperada pluja i que podria fer canviar els plans de l'organització. Unes 400 persones formaran part de la comitiva reial amb patges inclosos. Melcior, Gaspar i Baltasar desfilaran dalt de carrosses renovades l'any passat amb la incorporació de millores com la renovació de tota la il·luminació, que serà halògena i amb tecnologia LED. Aquesta nit de divendres els Reis d'Orient passaran per les cases dels infants per portar els regals que hagin demanat. La llista molt probablement podria ser la mateixa que feien els seus pares fa unes quantes dècades. Nancy i Barbie també ha tornat amb força, Furby i sobretot Lego i Playmobil. A més, com també és un joc per passar en família, que és construcció, fomenta també la creativitat, el poder relacionar coses i, a més, el temps en família, que és molt important, això els agrada molt també, sí. No faltaran tampoc uns animals molt realistes, els Sledge, la patrulla canina, els Superthings, els Nenuco, jocs de taula i moltes coses més. A la botiga Jugiva també avisen que una de les novetats, la Nancy Aitana, que ha estat la sensació, està esgotada. Per això, els menys previsors s'hauran de conformar amb una fotografia com aquesta. Sí, s'es va agotar els primers dies, ja veníem buscant i ho sento, està esgotat, o sigui, no quedava res. Ja siguin els articles més populars o els més tradicionals, jocs cooperatius o d'aprenentatge, productes tecnològics, interactius o de fusta, els nens i les nenes de Terrassa segur que es despertaran al matí de Reis i trobaran moltes sorpreses. Segons el Gremi de Pastisseria de Catalunya, els catalans consumiran aquests dies 1 milió d'unitats del tradicional tortell de Reis, tot i l'augment de preu de les matèries primeres i l'amenaça de la inflació, una xifra que ja s'ha consolidat en els darrers 5 anys. Aquests dies els artesans de la pastisseria treballen a bon ritme per servir la demanda d'una clientela fidel que busca la garantia de la qualitat de sempre. Jo crec que l'artesà es diferencia sobretot en les dues coses, la qualitat i la manera de fer i tenir-lo del dia.
sobretot la manera de fer. Tenint en compte que cada tortell pues, fa una pastada de briós, el seu briós està ben fet, que és, amb els seus ingredients, ben perfumat, amb mantega, la llet, els ous, tot és una primera qualitat en pastisseria. Jo, la meva clientela és tradicional, el tortell amb fruita per sobre, cada vegada hi posem menys, per això també, perquè hi ha aquí no vol tanta fruita, i farcit de nata, trufa, crema, i alguns de mazapán, que això també s'ha anat perdent molt amb els anys. Els tortells que més es demanen són els farcits amb nata i trufa i experimenten una certa baixada els de mazapà i la fruita confitada. Hi ha pastissers que també en el Tortell de Reis busquen la innovació amb noves i atractives propostes. S'espera que el dia fort de venda sigui el mateix dia 6, tot i que sempre hi ha qui s'avança dies abans. Per tot això, els pastissers preveuen una bona campanya de Tortell de Reis, similar a la de l'any passat, perquè el client vol mantenir les tradicions sense renunciar a la qualitat d'un producte que posa punt i final a les festes de Nadal. Terrassa torna a buscar fortuna en el sorteig del Niño, que es farà aquest dissabte a partir de les 12 del migdia. L'administració de Loteria de la Rutlla ha notat un lleuger augment en les vendes d'aquest sorteig després de repartir un cinquè premi en el passat sorteig de Nadal. Amb tot, i tenint en compte que el sorteig del Niño és tradicionalment més fluix, aquesta administració manté un volum estable de vendes gràcies a la seva cartera de clients. Aquest any ha sigut la primera vegada que hem donat un premi de Nadal. També l'haver donat tres o quatre pedrees de clubs importants. I més o menys al final tenim la nostra cartera de clients, sigui clubs, sigui gent que ve per Finestreta. Normalment les vendes, aquest any potser sí que han pujat un 10% les vendes de Nadal, i una mica tot ha ajudat a que pugem una mica les vendes del Niño, que són molt menors que les de la Loteria de Nadal. El sorteig del Niño repartirà 700 milions d'euros amb 2 milions d'euros a la sèrie del primer número premiat, uns 200.000 euros per dècim. El segon premi està dotat amb 750.000 euros i 250.000 al tercer. Un dels avantatges del sorteig del Niño és que, com els sortejos de cap de setmana, reparteix més premis i, per tant, augmenten les probabilitats de ser afortunat. El sorteig del Niño fa 15 anys que no toca de ple a Terrassa. El 2009 va caure íntegre l'administració d'un centre comercial de l'Avinguda del Vallès. Com en tantes ocasions, si finalment el sorteig no premia Terrassa, sempre quedarà l'esperança de mantenir bona salut. El Terrassa inicia l'any visitant diumenge la penya deportiva d'Eivissa, partit que tanca la primera volta a la segona federació. I ho farà obligat a emportar-se els 3 punts després d'una primera part de la competició decebedora que l'ha condemnat al lloc de descens. Malgrat tot, la promoció per a permanència és a només 2 punts i la salvació directa a 3. Els balears ocupen la zona tranquil·la de la taula, són novens amb 21 punts i més que els terrassistes. Els de Xus Trujillo esperen sumar la quarta victòria a la Lliga, tot recordant el seu últim desplaçament a Sesilles. Un equip que nos va llevar al límite, que nos va exigir muchísimo, pero nosotros también hacía 3 años que no se ganaba en la Peña Independiente, fuimos y ganamos. Nosotros somos un equipo que le podemos ganar a cualquiera. Lo hemos demostrado, hemos jugado muy bien contra cualquier rival y podemos hacerlo igual de bien a partir de ahora. Insisto, tratando de mejorar y de ser conscientes y de aprender de los muchos errores que hemos cometido. A medida que va pasando el tiempo, seamos capaces de controlar esas situaciones, de controlar los buenos momentos del rival, de no sufrirlo en forma de gol y de que el partido no se nos haga largo. Les dues darreres incorporacions, el porter Mújica i el migcampista Samu, estaran a disposició del tècnic canari. El madrileny Raúl de la Mata Martínez dirigirà aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
La plantilla del Terrassa no ha faltat aquest dijous a la seva cita amb els infants ingressats a la planta de pediatria i d'urgències de l'Hospital de Terrassa. Hi ha assistit una bona representació de l'equip masculí després de l'entrenament del matí i també tres jugadores del femení. L'expedició ha estat encapçalada pel director esportiu del club, Miquel Ezequiel, i part del cos tècnic, entre ells, Xus Trujillo, que han estat rebuts pel president del Consorci Sanitari de Terrassa, Gusae. Un cop feta la foto de família de rigor, tothom s'ha posat la mascareta abans de passar per les habitacions degut a l'alta incidència d'afeccions respiratòries. Afortunadament, l'eficàcia de la vacuna subministrada als nadons a la tardor ha disminuït els casos de bronquiolitis entre els més petits. Tot i així, la Berta, la Valèria, el Mohamed i el Tiago hauran de passar uns dies al centre. Salut ha fet una crida a vacunar-se contra la grip i la Covid, especialment la gent gran, abans del pic de contagis. Espera que sigui la setmana vinent, coincidint amb la tornada a l'escola. Passar l'assumpte de la Covid i afluixar, la gent es relaxa, vulguis que no, doncs estan més tranquils, a vacunar-se pensen que no cal, moltes vegades diuen que no, i aquestes mesures higièniques de vegades tampoc es compleixen, i tot junt doncs facilita que passi el que ha passat. Una cosa és dir augmentarà la grip, però una altra cosa és dir augmentarà moltíssim la grip, i quan augmenta moltíssim els casos de grip, la situació es desborda i és molt difícil de controlar. Molta salut i també canviant la dinàmica de resultats. Els jugadors i jugadores del Terrassa estan convençuts en revertir la situació a la taula classificatòria. En esta primera vuelta creo que el equipo internamente ha sufrido porque lógicamente no nos gusta perder. El equipo lo ha intentado, ha peleado y por detalles pues no lo hemos conseguido. Espero que este 2024 nos traiga aire fresco y seguro que estoy convencido de que el equipo lo va a dar todo para revertir esta situación. Venen partits també complicats, però farem el que podem, com sempre, i a veure si ho aconseguim i aconseguim treure màxims punts possibles. Divendres la plantilla portarà més regals i somriures als infants que es troben a l'Hospital Universitari Mutu Terrassa. Comença oficialment el projecte de Cristian García a la banqueta del Sant Cristòbal. El tècnic terrassenc debuta diumenge al camp de la Fundació Esportiva Grama, amb l'objectiu de sumar una victòria molt necessària per sortir de la zona perillosa a la Tercera Federació. Ara mateix els parroquials amb un partit menys són 12ens amb 15 punts, a només dos del descens. Cristian ha tingut dues setmanes per traslladar als seus jugadors la seva proposta futbolística. Bueno, la verdad es que estamos trabajando muy bien. Los conceptos los tiene claro y la verdad es que el equipo está muy contento con la llegada de Cristian, porque sabe de qué va esto, ya muchos años siendo un profesional y la verdad es que muy contento. Sobre todo la gente que está jugando poco, cuando llega un entrenador nuevo, bueno, partimos desde cero, aunque lleve muchos años jugando a fútbol y bueno, la verdad es que bueno, tenemos la oportunidad de estar al 100% todos para intentar ponerse lo difícil al míster para el domingo. Bueno, al final son matices, cada entrenador tiene su manera de ver el fútbol, el anterior pues tiene una manera de pensar, yo tengo de otra, ninguna es mejor que otra, pero bueno, al final intentamos eso, matizar un poco, ir a presionar mucho más arriba, tener más posesión de balón, ser más protagonista en el partido y bueno, y poco a poco ir sumándole cosas. El ADN es de San Cristóbal, yo creo que mucha gente me hablaba de las ganas que tienen de competir, del día a día, cómo se lo toman, cómo entrenan. La verdad que es una grata sorpresa. Yo creo que es muy importante que la gente esté predispuesta a trabajar. Ellos lo tienen, estoy muy agradecido y a partir de ahí seguro que mejoramos. El Sant Cristòbal es trobarà una grama que carona el play-off. Es troba només un punt, gràcies a una ratxa de 3 victòries seguides en les quals no ha encaixat cap gol. Tenen una gran plantilla, tienen una plantilla profunda, con nombre de la categoría. Sí, es verdad que empezaron un poco titubeantes, pues encajaban mucho. Yo creo que cambió el sistema y eso lo ha beneficiado. Y bueno, es un equipo difícil, que como tú dices, ¿no? La dinámica que lleva es positiva, la nuestra no es tan positiva, pero bueno, al final las dinámicas se rompen tanto positiva como negativamente. Aquest serà el primer d'una setmana intensa pels de Can Anglada, que dimecres es desplaçaran a Peralada per jugar al partit que tenen ajornat i afrontar després la tercera visita consecutiva, aquest cop contra el Vilassar. Pel duel a Campeixauet, Cristian compta amb tota la plantilla, a excepció dels lesionats de llarga duració i del sancionat Miqui Martínez. El partit, que arrencarà a 3:15 del migdia, serà dirigit pel tarragoní Pol Fons Alabau i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.